Anem a parlar-los ara d'esport, del trofeu Sant Jordi de ciclisme que celebra este pròxim diumenge ací en Alcoi. És un dels trofeus més antics d'Espanya i de la Comunitat Valenciana. Tenim en nosaltres, a part de la directiva, i el regidor d'Esports d'Alcoi. Benvinguts, estrès. Alberto, benvinguts, Fulgencio i Sergio. Fulgencio és el nou president de la Unió Ciclista Alcoyana, que s'ha fet un poc, i Sergio és el DIRCOM, m'has dit, el DIRCOM, el director de comunicacions. Sou un poc els que s'ha fet càrrec de la nova directiva. Més o menys porteu un any. Sí, així és. Des de fa un any, aproximadament, des del 2 d'abril de 2016, la Unió Ciclista Alcoi té una nova directiva, retomant el càrrec que Santiago Blanquer havia deixat. El va deixar ell. Sí que heu canviat el nom del premi, no? Del trofeu, crec que li ho digueu ara, trofeu Sant Jordi, Santiago... Sí, Sant Jorge, és en castellà, eso. Trofeu Sant Jorge, Santiago Blanquer. En homenatge, sí. No? Per tots els anys en que va estar allà. En homenatge per tot el que ha fet per el club, perquè ha estat mitja vida. I... 44 anys, si no m'equivoque, sí, va estar ahí treballant per al club. Ja s'ha retirat, saludem des d'ací, i bueno, gent nova, en noves ganes, en ganes de reprendre este trofeu que s'havia parat en els dos últims anys. No? Sí, així és. Des de que van tomar càrrec de la Unió Ciclista Alcoi fa un any, s'han fet nombrosos canvis en el club, i una de les consideracions importants que s'havien de fer és retomar el trofeu Sant Jordi, i és una de les coses que hem lluitat molt per a que es pugui dur a terme. És un trofeu important, vull dir, és un recorregut. Jo dic que és el segon més antic de tota Espanya, per haver parat dos anys, si no seria el més antic. Sí, així és. És la edició número 63, i si no s'haguera parat estos dos anys, 2015-2016, haguera sigut el més antic d'Espanya, encara que enguany és el més antic de la Comunitat Valenciana. Continua sent el premi més antic de la Comunitat Valenciana, bueno, això també és un luxe, no? Quin és el recorregut que fa? Val, abans de parlar del recorregut, la idea era fer un recorregut molt interessant per a la gent que pugui vindre, i per al públic en general de tota la comarca. És un recorregut molt muntanyós, hem de dir que és un recorregut paregut a una etapa reina del Tour de França, i perquè porta molt de desnivell, porta 2.800 metres de desnivell en 130 quilòmetres. El recorregut està neutralitzat per les carrers d'Alcoi, i quan ix d'Alcoi viatja a camí de Benifallim, on haurà una meta volant. Després arribarà a Penàguila, pujarà el port de Tudons, baixarà al Col·legi, Benasau, Gorga, Millena, Benijova, pujarà al Revolcat, i este mateix recorregut es donarà dues vegades, i després tornarà al Coi, i la meta serà en el complex poliesportiu Eduard de la Torre. És un recorregut dur, Compte piernas. Vull dir, perquè ahir n'hi ha moltes pendents, com tu has dit, i no és fàcil de fer. És molt trencacames. Hem considerat que no hi ha un quilòmetre que siga pla. Jo crec que no, jo crec que... El més paregut a pla és l'Alameda. Passant per l'Alameda. Sí, sí. I sent a les 10 del matí del diumenge, dia 2, sí, del centre, l'Ajuntament vos ha cedit el centre esportiu per a que es cau des d'allí, no sé si en Alberto... Sí, bueno, nosaltres quan es va arribar la idea que la nova directiva en la persona de Fulgencio, pues bueno, vam alegrar molt de que poguérem retomar una altra vegada el trofeu Sant Jorge, perquè pensem que és algo molt important per a la ciutat, perquè representa a lo que és la nostra ciutat, sobretot en el món del ciclisme, i és una llàstima que durant aquests dos anys no s'hagi pogut dur a terme. Per tant, pues bueno, hem recolzat en tot el que ens han demanat des de la Unió Ciclista Alcoi, i un dels recolzaments és la cessió d'aquest espai, no?, del complex Eduardo de la Torre, complex municipal, del que serà l'eixida i que serà l'arribada, no?, i on es faran les inscripcions del principi, i on es farà l'entrega de trofeus, on estaran les carpes dels col·laboradors. És un poc aquest aprofitament d'un espai públic que tant reivindiquem. A mi em preguntava una altra volta els avantatges que té que el complex Eduardo de la Torre, si fos municipal. Però quan això estava en gestió privada, era molt més difícil de fer.
Evidentment, jo no sé si donarà molts beneficis, més beneficis o menys, però sí que és veritat que és un espai que és de tots i que podem utilitzar per a qualsevol tipus d'activitat com és esta, no? Això és el que hi ha que remarcar. Allí es podrà assistir antes per a inscriure's, has dit que hi haurà punts d'informació, també hi haurà carpes en... Sí, això és una qüestió de col·laboradors. Sí, que a partir de les 9 i mitja del matí pues, estaran allí, hi haurà carpes també perquè la gent que puga vindre a visitar un poquet per allí, que visca un poquet, que veja el que és l'ambient d'una carrera ciclista per dins. Podem veure ciclistes en la firma que es fa prèvia antes de la carrera. Després es quedaran allí unes carpes muntades també dels col·laboradors que han posat. Pues, Bicibos crec que vol posar allí unes carpes de venda de productes, sí, de ciclisme. Estaran també, pues, n'hi haurà també unes carpes fetes també per poder menjar i beure. Estaran cerveses lluna allí, estarà també el bar Bahia 2, que es pot passar allí, a passar un moment lúdic per allí, mentre els corredors estan pegant pedalades. Els corredors estan allà, pues, corredors cremant, pues, i poden passar per allí i veure un poquet el que és una carrera, la part de dins, Sí, el muntatge, i tot el que porta darrere tot l'equip, no? El material que s'utilitza i totes aquestes coses. Quants participants n'hi ha previst que participen? Mira, és una pregunta difícil perquè abans de començar l'entrevista ja estaven cridant-me per a inscriure-se a la prova. Ara mateix hi ha 100 persones, però el nombre de persones va creixent, i ara suposa que el dia de la prova hi haurà unes 120-130 persones. Hasta l'últim dia per inscriure's. Sí, fins al mateix dia. Algun requeriment, vull dir, per a poder participar o no poder... Sí, hem de dir que qualsevol persona no pot vindre. És una prova élite i només hi ha unes 1.200 persones federades en aquesta categoria en Espanya. És a dir que només poden vindre 1.200 persones a córrer, però hem de dir que aquesta prova competeix en guany amb el Gran Premi Miguel Indurain i el Gran Premi de Valenciaga, que són dues proves que donen pas al professionalisme per complet. És a dir que té lloc el mateix temps, pots dir? Sí, el mateix dia, el diumenge 2 d'abril. I és, per a nosaltres és un èxit que haya vingut tanta gent competint en aquestes proves. Hombre, 100 persones de 1.200, com has dit, repartits per tot Espanya és molt, vull dir, perquè a veure, una persona que visca molt a lluny, a mi li costa molt vindre. No, i que tenim confirmats equips molt importants, perquè crec que tenim ja gent del Caja Rural, vindrà inclús, serà una prova internacional, perquè ens ve la selecció de Letònia de ciclisme, i a més tenim participant de Saragossa, tenim participant de Madrid, de León, del País Basc, de Granada, és a dir que la prova té una repercussió nacional molt important. Fulgencio, ha costat molt tornar a posar en marxa? Perquè quan una prova d'aquestes es para dos anys, són dos anys, que dius, això no és res, però clar, que tinga l'atractiu per a la gent que participava o que no la coneixia perquè tornen a entrar, això és una faena, no? Mira, abans de respondre la pregunta, he de dir que no és perquè estigui Alberto així, ni perquè m'esté donant colps, però és gràcies a l'Ajuntament d'Alcoi, concretament a la regidoria d'Esport, aquesta prova s'ha pogut dur a terme. Si no haguera sigut per l'Ajuntament, no s'haguera fet, perquè evidentment no som nosaltres el que hem organitzat la carrera, però qualsevol cosa que hem volgut, l'Ajuntament, hem tingut un recolzament important per a que es pugui dur a terme. Des de trofeus, des de donar l'espai que hem dit abans, des de suport econòmic, qualsevol cosa que hem tingut, la resposta sempre ha sigut la mateixa. No hi ha cap problema, nosaltres estem ahí pel que siga. I vos han ajudat a tot. Sí. Han tingut línia oberta tot el rato. Sí, de tota manera no només participa l'Ajuntament. Tenim aproximadament 30-40 comerços que han contribuït a que aquesta prova es pugui dur a terme. Per exemple, podem parlar de... ha sigut un Excel Serpis que ha sigut en
la empresa que más més ha aportat. També podem parlar de l'Associació de Sant Jordi, que ha apostat fort per retomar aquesta prova, que havia estat parat 2 anys. La Unió Alcoyana, Mútua de Levante, Renault i sobretot també el Sant Jordiet. El sí. Sant Jordiet, no, és que si no fora pel Sant Jordiet no tindrien tants corredors com tenim també, perquè ens ha donat un suport molt gran per poder fer que vinguin corredors així a la carrera. I s'han volcat molt en nosaltres també per recuperar el trofeu que té el seu nom. La figura del Sant Jordiet, bueno, sí, la seva família. La família del Sant Jordiet han aportat molt a aquesta carrera i ens han ajudat moltíssim també. Hem de dir que al ser una carrera pràcticament professional, de corredors professionals, els corredors han de rebre una quantitat econòmica per a vindre a córrer. I depèn del caché de l'equip, s'ha de donar una quantitat o una altra. És a dir, que si hem de pagar 100 corredors, només en corredors, 100 corredors, pues podem imaginar les xifres que estem barallant. Són molts diners, sí. Molta feina. Esteu preparats i teniu ganes de... Sabeu on s'heu clavat? Sí, sí, no? Sí. Ara ja sí. Ara ja sí. Crec que estan donant-se compte ara del que... Però bueno, agraïm molt que, perquè el que és el poble en general del Coll s'ha volcat prou en recolzar una altra volta aquesta carrera, perquè les portes que hem anat tocant han respost molt bé i han tingut molt de suport. Això és positiu, que tots s'impliquen, l'Ajuntament sí. I les empreses, tots aquells que tinguin uns quants dinerets que col·laboren i participen. Sí, al final per a durar endavant un tipus d'event com aquest, un tipus de prova com aquesta, de tant de volumen, fan falta diversos actors i en el moment falla algun, pues, la cosa va molt mal. Evidentment l'Ajuntament ha d'estar, perquè jo pense que des de la regidoria d'esports hem de recolzar els clubs a aquest tipus d'activitats que al final beneficien a tota la ciutat, claro. i que donen espectacle a tots els ciutadans, però després col·laboradors, empreses, però sobretot, i ells no ho diran perquè són ells, però evidentment que haver un club, tenen que haver unes persones, que al final quan parlem d'un club pareix que siga un ente, no? un club són persones, i tenen que haver les persones que tinguin aquesta iniciativa, que tinguin aquesta espenta per a poder iniciar el projecte i poder fer, perquè si no, per molt que els altres actors estiguem, seria impossible. No? Que estan gastant temps seu per a invertir. Al final és engranatge de tots el que fa possible que aquestes coses queden endavant. Bueno, pues sols mos queda convidar tota la gent el diumenge a les 10 del matí. A partir de les 9:30. Sí, que vagin prontet. Perquè no, és que n'hi hauran ja cosetes allí per veure i serà un puesto bonico de veure i de visitar. He de dir que el calfament dels corredors serà el mateix carrer i és molt bonic veure com es produeix una carrera des del començament i que puguen veure com entrenen, firmar, signar autògrafes. Seria interessant que la gent puga anar a veure la prova des de in situ. Que s'animen i a partir de les 9, 9 i quart, 9 i mitja, que estiguin tots ja en el complex esportiu Eduard de la Torre. I després, sobretot, entre la 1 i mitja, a partir de la 1 i mitja, que allí n'hi haurà unes carpes muntades, que poden fer-se allí una cerveseta, una cervesa feta així en el coll, poden fer-se un bocadillet, poden fer-se allí 4 taretes... Que a partir de la 1:30 és quan comencen a arribar. A partir de les 12 ja estaran allí, o sigui que ho tenim tot el matí muntat, però bueno, que volem públic quan arribi el fi de carrera, entre les 12 menys 20 i les 2 tenim calculat que arribaran els corredors i estaria molt xulo que n'hi haguera molta gent i que els corredors sentiren... El calor de la gent del coll, sí. No? Que estiguin allí. I sobretot que donen el calor i que vegin el bo que és de fer l'esport, en aquest cas el ciclisme. Però jo aprofitant que esteu ací, vaig a robar-vos un segon al regidor, ¿vale? Perquè el dilluns es posa en marxa el que és la mostra de teatre infantil. Aprofite i m'ho contes així en dos minutets, a veure com... Sí, el dilluns, de dilluns a divendres de la setmana que ve, tindrà lloc la primera mostra de teatre escolar. Jo crec que és una aposta d'aquest Ajuntament i de la Regidoria d'Educació per tal de donar resposta a algo que en el coll està molt arraigat, que és el teatre, que se'ns omple la boca i tenim una mostra de teatre professional molt bona, però jo crec que és com l'esport. Jo, com vinc del món de l'esport,
i d'educació, que sempre ho barreja tot, al final hem de tenir una cantera, no? Entonces, aquesta cantera es produirà en aquesta mostra de teatre, no? La veritat és que havíem fet una aposta molt, molt important i estem molt contents perquè hem tingut molt bona resposta. Estem parlant de 11 centres escolars que van a participar en aquesta mostra de teatre escolar, 10 representacions, en total, per escolars, per xavals, sí, no? Sí, tots els que participen, els que van a, les obres que van a produir-se, que van a fer-se tant en el teatre principal com en el centre cultural, seran escoles d'Alcoi, tant públiques com concertades, que van a participar. Representaran dos voltes cada obra de teatre, una pel matí per a de consum intern, com si diguérem, és a dir, ells mateixos aniran a veure obres dels companys d'un altre centre, i aniran menys entre ells, per a complir també una altra funció, que és la de crear futurs espectadors, no? I futurs consumidors de cultura i de teatre. I després per la vesprada ja la representaran el que és el públic en general, on podran vindre els iaios, els pares, la família, els familiars, i el públic, a veure, no? El públic en general, a veure, és entrada gratuïta, sense cap problema. I el dic que farem dues obres al dia, tant dues en el teatre principal i dues en el centre cultural. Són dues pel matí, dues per la vesprada. Repeteixen, és a dir, repeteixen per la vesprada, tant en el principal com en el centre cultural, i acabarem el divendres en la Cloenda, en una obra de teatre, Moby Dick, de la companyia Gorakada del País Basc, on els mateixos que han participat en l'obra de teatre podran anar a gaudir d'aquesta obra de teatre de Moby Dick, i acompanyats d'algun adult, i el que farem serà ja donar el reconeixement o el guardardó que hem preparat per a que tots els centres puguin tindre i se recorde la seva participació en la mostra de teatre. Tots els que han participat tindran un reconeixement. Tots, sí, no. El que no pretenem mai és que siga competitiu. El que pretenem és que, sobretot, és el procés el que ens interessa, no? I avui en comentàvem que hi havia gent que eixia del teatre principal perquè ja estan assajant, i claro, els xavals hi siguen supercontents de dir, és que jo he assajat en el teatre principal, no? I això no pot dir qualsevol. I això és el que busquem. Bueno, pues moltes gràcies, animem a la gent que vagi per les vesprades a veure aquestes obres de xiquets, ¿vale? I bueno, Fulgencio i Sergio, pues el vegem el diumenge, no? El diumenge, en la carrera. Gràcies als tres per vindre, moltíssimes gràcies. Ja ho saben, si volen una molt bona carrera de ciclisme, este diumenge. I si volen teatre infantil, a partir de dilluns. Parem i continuem.